La Fira Modernista de Terrassa s'ha presentat a Barcelona en un intent d'atraure públic de l'àrea metropolitana i que la mostra arribi a més gent de fora de la comarca. L'acte, conduït pel periodista terrassenc Xavi Coral, ha tingut lloc al Palau Robert, on un grup de l'associació La Llanterna hi ha anat vestit per l'ocasió. Les autoritats de la Diputació i l'Agència Catalana de Turisme han destacat el benefici mutu que les dues ciutats poden treure de la seva proximitat i a la vegada l'oportunitat de descobrir el modernisme fora de Barcelona. És molt important estar a prop de Barcelona. Avui en dia estar a prop de Barcelona ens posiciona al món i ens dona una gran oportunitat de ser visibles, de ser coneguts, de ser descoberts i per tant hem de saber aprofitar aquesta oportunitat i aquest capital. És un esdeveniment que pivota al voltant d'un moviment com és el modernisme, al qual hi va molt bé que hi afegim una certa descentralització pel fet de que està molt associat, per raons òbvies, amb la capital, amb Barcelona, pel fet de que els grans creadors hi van deixar aquí doncs una part important de del seu llegat, però no és l'únic, no? Des de l'Ajuntament, el tinent d'alcalde Amadeu Aguado ha destacat la importància de la Fira Modernista per crear llaços amb fires d'altres municipis i, de retruc, el seu impacte econòmic. Quan parlem de la localització del fet, també parlem de la contribució al fet en general, és a dir, el moviment econòmic, que sí és bo per la ciutat, perquè aquí és on realment també basem l'aposta de promoció econòmica de la ciutat i de promoció també turística i de promoció cultural, també és bo que això ho compartim i per això esdevenim fira. La Fira Modernista de Terrassa se celebrarà el cap de setmana del 10 i 11 de maig. L'Ajuntament calcula que l'any passat hi van passar unes 100.000 persones i que un 14% d'elles eren de Barcelona. En l'edició de l'any que ve es preveu instal·lar uns dispositius que permetran saber exactament el nombre de visitants. Presumpta malversació de fons públics a l'Escola Roser Capdevila. L'Associació de Mares i Pares ha informat que el director del centre des del 2008, Blai Sotos i Franco, s'ha apropiat indegudament dels diners del col·legi provinents de la quota que paguen les famílies per a excursions i materials, 250 euros anuals per cadascun dels 411 alumnes. La quantitat total del desfalc no es coneix perquè només han tingut accés a la comptabilitat del 2013. S'estan investigant algunes irregularitats més en els exercicis 2009, 2010, 2011 i 2012. Segons els comptes als que hem tingut accés els membres de la Comissió Econòmica del Consell Escolar i que tan sols inclouen els dos trimestres del 2013, el total de fons presumptament malversats ascendeixen aproximadament a uns 10.000 euros. Com a resultat de traspassos de fons del compte de l'escola a altres, compres d'aparells i material i reintegraments, la quantia de diners sostrets és de 9.321 euros, gairebé el 10% del pressupost anual del centre, que és de 110.000 euros. El director ha reconegut alguns dels fets i aquesta quantia hi ha retornat una part. Falten encara per restablir uns 1.500 euros. Els pares i mares han denunciat els fets davant la justícia i el Departament d'Ensenyament. Lluís Baulenes, director de Serveis Territorials al Vallès Occidental, ha confirmat a Canal Terrassa que Sotos està suspès de les seves funcions per baixa mèdica, que se li ha obert un expedient disciplinari i s'ha informat de les presumptes irregularitats al Ministeri Fiscal. Baulenes també ha dit que s'ha iniciat una auditoria externa del centre. Totes aquestes mesures, segons Serveis Territorials, garanteixen el normal funcionament de l'escola. L'Ajuntament de Terrassa dona suport als pares i mares del centre. Més de 450 estudiants de 7 escoles i instituts de Terrassa visitaran l'aula mòbil de l'escola de reciclatge que està al Parc dels Catalans fins al proper dimecres. Aquesta iniciativa estatal de caràcter ambiental va adreçada a alumnes de 5è de primària fins 2è d'ESO. El projecte, ideat per 4 fundacions creades per fabricants de bombetes, telèfons mòbils, piles i components electrònics, vol explicar el reciclatge de residus d'aparells elèctrics, electrònics i piles i els beneficis mediambientals de forma pràctica i didàctica. Això ho fan amb una exposició sobre la gestió de residus, enfocada a la protecció i la millora del medi ambient, explicant com es poden recollir i reciclar correctament aquests residus electrònics.
La visita compta amb diversos plafons informatius, jocs que descobreixen solucions per afrontar els problemes ambientals, a més d'una projecció en 3D sobre temàtica mediambiental. Pretenem que l'alumnat participi durant tota la visita, és molt interactiu, perquè ells puguin participar activament i bueno, el que fem és que passem de la problemàtica, comencem a parlar de la problemàtica general del planeta, de què està passant, de per què està contaminat, per passar després passem a lo més concret, a què nosaltres com alumnes o nens i nenes podem fer, podem col·laborar en aquest reciclatge. Està molt bé, està molt bé les pel·lícules, com ens explica i tot això, està bé. I a més t'ensenyen a reciclar i m'ha agradat. He après a reciclar on tens que tirar les piles, els mòbils, les consoles... L'Ajuntament de Terrassa, que col·labora amb aquesta iniciativa, vol promoure la reflexió sobre el problema dels residus i la necessitat de comprometre a tota la ciutadania en la millora de les accions de prevenció. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, aposta per enfortir el teixit social i empresarial per rellançar l'economia i preservar el benestar i els drets dels ciutadans. Ballart ha fet un recorregut per l'economia, l'urbanisme, les infraestructures, la mobilitat o l'Ajuntament per desgranar alguns dels reptes i projectes de futur. Pel que fa a les grans infraestructures, Ballart ha recordat que és un mal moment per a les grans obres, però que no renuncia als cobriments de les rieres del Palau i les Arenes. A canvi, aposta per les més de 400 actuacions que ha anomenat de microurbanisme i de proximitat. La combinació de ciutat industrial, de ciutat universitària, de ciutat comercial, ciutat de servei, ciutat de benestar i qualitat de vida, probablement és la bona combinació per aquesta ciutat de les properes dècades. I aquí, en aquest cas, doncs, tenim 5 elements clau que poden definir el model de ciutat actual: indústria, universitat, comerç, serveis, benestar i qualitat de vida, i aquests també li afegiria 6 accents, que em semblen també fonamentals, que són ciutat solidària, ciutat sostenible, ciutat igualitària, ciutat accessible, ciutat innovadora i ciutat cultural. Seria de forma molt resumida el que crec que ha de ser en aquests moments, doncs, el model de ciutat. L'alcalde ha tancat aquest divendres a la tarda a la seu del PSC un cicle de conferències que els joves del partit han dedicat als 35 anys d'ajuntaments democràtics. Unes xerrades que han comptat amb una taula de debat i amb la participació dels dos alcaldes democràtics de la ciutat que han precedit Ballart, Manuel Royes i Pere Navarro. Ja es coneixen els noms i cognoms dels electors terrassencs que són candidats a formar part de les meses electorals de les eleccions europees. Aquest dissabte s'ha fet el sorteig de forma pública a l'Ajuntament. En total, uns 152.000 terrassencs estan cridats a les urnes a aquests comicis que s'han de celebrar el proper 25 de maig. A la ciutat s'habilitaran 189 meses electorals, el que suposa una reducció respecte a les eleccions anteriors. D'aquesta manera, hi haurà una major concentració d'electors a cada mesa. Com a novetat important d'aquests comicis europeus destaca la incorporació d'un col·legi electoral, el de l'Escola Santa Teresa de l'antic poble de Sant Pere. Un cop validat el resultat del sorteig per part de la Junta Electoral, cadascun dels candidats rebrà properament a casa seva una notificació, així com el manual sobre el desenvolupament de la jornada. Els noms dels candidats a les meses electorals es poden consultar al web municipal terrassa.cat. També en aquest mateix portal es pot consultar el col·legi electoral assignat. El Pacte Terrassenc pel Dret a Decidir ha celebrat aquest dissabte la seva festa més reivindicativa. La jornada ha començat amb una cercavila amb diferents grups de cultura popular que ha acabat a la plaça de Can Anglada. Allà s'han fet diverses actuacions, entre les més destacades la dels Minyons, els Castellers de Terrassa i els Bergants de l'UPC, que han aixecat tres pilars amb la pinya de tots els assistents. L'objectiu ha estat sumar el màxim d'entitats de la ciutat i aconseguir més adhesions. Durant l'acte, el periodista Pere Mas ha fet la lectura del manifest i el portaveu del Pacte Terrassenc pel Dret a Decidir, Jordi Labòria, ha defensat la voluntat democràtica del poble de Catalunya a decidir el seu futur. Estem aquí per una voluntat clarament democràtica. Volem decidir. Volem decidir a partir d'un dret que creiem que és un dret que tenim com a poble. Catalunya és una nació
i aquesta nació té dret a decidir com a nació el que vulgui, però té dret a decidir. El poble de Catalunya ha expressat de diverses maneres la voluntat de superar l'actual situació de bloqueig dins l'Estat espanyol. Cal recordar, però, que l'inici del camí cap al dret a decidir coincideix amb una crisi econòmica que ha comportat decisions governamentals que han retallat l'estat del benestar. És imprescindible, doncs, que el procés cap al dret a decidir vagi acompanyat d'un pacte que garanteixi els drets socials. Un concert amb cantaires de diverses corals terrassenques ha posat el punt final a la festa. No és matemàtic, però el Terrassa Futbol Club ha enterrat qualsevol opció de jugar al play-off d'ascens. El conjunt de Miqui Carrillo no ha sabut aprofitar l'ensopegada de l'Escó, que diumenge al matí perdia contra el Rubí per 3-0 i no ha passat de l'empat a 1 amb el Gavà a l'Olímpic. La quarta posició està ara a 4 punts, quan queden 9 per disputar-se'n. El partit ha estat precedit per un rigorós minut de silenci en memòria de Tito Vilanova, director esportiu del Terrassa Futbol Club, durant dues temporades. El conjunt de Carrillo no ha estat a l'alçada de la transcendència del partit i ha exhibit un joc molt fluix. Una sessió a Ortega ha estat ben solventada pels agarencs, però el porter del Terrassa, el millor del seu equip, ha hagut de treballar de valent per no encaixar un gol. Com en una rematada de cap de Luca Perrone en el minut 26. Han estat, però, els agarencs els qui s'han avançat minuts més tard en una bona jugada col·lectiva que ha finalitzat Gallar. El Gavà, que s'està jugant la permanència, ha sortit a per totes en el segon temps. En la primera acció, David ha enviat la pilota als núvols. Poc després, l'àrbitre assenyalava un més que discutible penal d'Oriol Dot, Aquiles, però Ortega ha endevinat el xut de David. Els visitants ho han seguit intentant, però Romo ha vist com li anul·laven un gol per fora de joc que hagués significat el 2-0. El Gavà, però, no ha llançat la tovallola quan s'ha quedat amb 10 per doble amonestació a Unzué. Adri Grau, de xut creuat, ha arrencat un punt de l'Olímpic en el minut 90, acabant així amb les il·lusions del Terrassa. Bueno, penso que hem fet 70 minuts horribles, jo diria. El partit ha sigut, no sé, pel moment de la temporada que estem i pel que ens juguem, ha sigut, penso que el rendiment de l'equip ha sigut molt baix. Sí que la veritat que anàvem guanyant i hem tingut el segon, o l'hem ficat, de fora de joc, i hem tingut la sentència, però bueno, quan jugues amb foc, doncs algun dia no et cremes i avui s'han cremat. Però, bueno, et dic que fins al meu 70 de partit l'equip no ha estat a l'alçada. Dijous, el Terrassa visitarà el Castelldefels. El Club Natació Terrassa ha acabat amb victòria a la fase regular a la divisió d'honor masculina de waterpolo, golejant dissabte per 17-9 al Concepción de Madrid, un triomf que el permet assegurar-se al segon lloc de la Lliga. D'aquesta manera, el conjunt de Dani Nar tindrà el factor piscina a favor a les semifinals del play-off, que arrencaran el dimecres 7 de maig a Mataró. Com era previsible, els agarencs no han tingut problemes per desfer-se del penúltim classificat, un Concepción que haurà de lluitar per la permanència en la promoció de descens. El gol de Lier de penal, que neutralitzava el que havia aconseguit minuts abans Ivan Gallego, ha estat un miratge. Un parcial de 3-0 del Natació ja deixava un avantatge difícil de remuntar per als madrilenys, que al descans perdien per 8-4. A la represa, Òscar Carrillo s'ha erigit en el referent ofensiu dels terrassencs, anotant els 4 gols del seu equip en el tercer període. Amb el partit controlat, Nart ha mogut banqueta donant entrada a jugadors que disposen de menys minuts a la Lliga. L'hora de la veritat comença davant del Mataró. No podem valorar l'estat de l'equip pel partit d'avui. No és el nivell de tensió i de competitivitat que es reclama en un play-off. El Mataró ha pres nota del que nosaltres vam presentar en aquest partit, haurà pres les seves mesures i, evidentment, doncs, bueno, l'estímul de la competició és diferent, és un altre estímul. No? Aleshores, sempre nosaltres ho plantegem com una competició nova, no val res del que han fet fins ara, és el contrari, has de presentar noves eines, has de presentar noves intensitats i noves motivacions. Jo crec que l'equip està motivat per fer un molt bon play-off. El 10 de maig a l'àrea olímpica es disputarà el segon partit de les semifinals del play-off. Si fes falta un tercer, serà el diumenge 11. L'altra eliminatòria la disputaran Atlètic Barceloneta contra el Mediterrani. El Teatre Alegria ha acollit aquest dissabte al vespre l'homenatge al poeta i traductor Feliu Formosa, un home molt lligat al teatre català i que enguany farà 80 anys. Amb l'objectiu d'agrair-li la seva tasca per la ciutat, amics i coneguts s'han reunit per celebrar en un ambient festiu l'acte de reconeixement.
un espectacle teatral dirigit per Jordi Vilà que ha combinat poesia, música, dansa, projeccions, narració i anècdotes viscudes amb el protagonista. Tot plegat, un còctel d'arts escèniques d'una hora i quart de durada. Crec que és un grandíssim traductor, que és una feina que per ell ha estat molt important, que a vegades no es destaca perquè potser és més creatiu, evidentment com a poeta m'agrada molt, però la seva minuciositat a l'hora de traduir em sembla admirable. Formosa és un dels poetes i traductors més importants de Catalunya i ha estat guardonat en diverses ocasions al llarg de la seva carrera. Ha treballat durant la seva vida professional per tal que Terrassa disposi d'equipaments teatrals i centres de formació en arts escèniques. És una manera de tornar-li una mica del molt que ens ha donat. No tan sols en la seva faceta d'escriptor com a prosa, poeta o traducció, sinó també a nivell teatral, tot el que ha fet aquí a la ciutat de Terrassa, que gràcies a ell i al Pau Monterdi i evidentment a les institucions, Diputació, Generalitat, Ajuntament, s'ha aconseguit avui en dia tenir doncs, un institut del teatre, una escola de tècnics, l'Estai. L'espectacle ha comptat amb la presència de personatges de la talla de Marta Carrasco, Andrés Corchero, Pep Ferrer i la cantant i filla de l'homenatjat Esther Formosa. La Hau Havan i K-Soviet són els guanyadors del TAM, el concurs de músics emergents. Aquest dissabte s'han fet els concerts a la plaça del Progrés, on han actuat les 6 bandes finalistes del concurs. Els grups han tingut entre 20 i 30 minuts per defensar la seva música en directe. En la categoria de pop, indie, jazz i propostes acústiques, la Hau Havan s'ha proclamat guanyadora. I per la seva banda, K-Soviet s'ha endut el premi a la categoria de punk, rock, metal i variants. El concurs ha volgut donar veu als músics emergents de tota la comarca. En aquesta primera edició del TAM s'han rebut més d'una cinquantena de propostes a la primera fase del concurs. Per als grups participants ha estat una bona manera de donar-se a conèixer i mostrar al públic la feina feta als assajos. Bueno, nos ayuda mucho, supongo que estar en contacto con otros grupos que también están un poco al mismo nivel que nosotros, buscando lo mismo que nosotros. Y entonces, pues bueno, está bien saber lo que se hace en Terrassa, cómo está la cosa y bueno, también, pues oye, les ganes de ganar pues, ajuden un poc a los grupos a motivar-se más. Els premis consisteixen en l'edició d'un videoclip, l'edició d'un book de fotos, l'enregistrament d'una cançó i una gira de 5 concerts per les 5 cases de música de Catalunya.